Ara estem passant per la hoz del Río Seco. És un sender que passa pel mig d'uns congostos, tots així, diguéssim, uns penya-segats impressionants, que algun dia aquí devia haver-hi un riu, però ara està tot sec, per això en diuen el Río Seco. I realment és espectacular, és espectacular. Preciós, els penya-segats impressionants. I la vall del riu comença, vull dir, tira més avall encara, del Río Seco. Baumes a per tot arreu, maco. Una cabanya de pastors per aquí al mig, que se suposa que aquí hi devien tancar els xais, perquè és un lloc ramader guapo. Un altre d'aquests llocs així que aprofiten la bauma per fer-hi un tancat, que és preciós. I allà, com surt l'arbre, surt al mig de la pedra. Fantàstic, preciós. I aquí dintre, lloc de xais, aprofitant la bauma, lloc de xais. Després d'una bona estona caminant per aquí, aquest congost del riu sec, ara ja ens disposem a anar cap a la bauma. Veureu quina bauma que hi ha per allà, una bauma, però una senyora bauma. I per aquí ja donem per acabat el recorregut aquest després d'una hora llarga o més, que també ens hem enfilat després amb un mirador que hi ha aquí dalt, que se'n diu el mirador del Río Mesa, que són 2 quilòmetres muntanya amunt, que val la pena, ha valgut la pena.